Que mal vestís ara. En comparació amb la proximitat que era abans... I... Joan, com estàs? Ah, Jordi, eres tu? No massa bé, no? Xa, i això com és? Què t'ha passat? Tinc molta por de no tornar a veure la meva filla. La teua filla? Què li ha passat a la Marta? Sabia que no era bona idea deixar-la anar sola a tirar retissalles. Però ara penja que estic esperant la trucada del segrestador. El segrestador? Sí, el segrestador. Que no sigui res. Ja quedarem un altre dia per fer unes cerveses. Digue'm... Digue'm... Sóc jo, dels diners que havíem acordat. Sí, els tinc. Esperava la seva trucada ja fa 10 minuts. Que conste, Que t'estava trucant, però estava comunicant. Ai, sí, perdó. Però estava parlant amb un amic. Aleshores, quedem demà a la casa abandonada a les 11. A les 11? No podria ser a les 10? Pepe, però tu no estàs en condicions de negociar. Va, ni per tu ni per mi. 10:30. Val, allí estaré. Et recorde que si crides a la policia, la teva filla morirà. Assassí, et jure que no he cridat a la policia. Què dius, tio? Soc Jordi. Ah, perdona, Jordi. Com he vist cridat anònima, pensava que era el segrestador. Tranquil, és que toca d'una cabina telefònica perquè el mòbil... Ja parlem que tinc un poc de pressa. He d'estar a les 10:30 reunida amb el segrestador i només falten 5 minuts. Ja quedarem un altre dia per a fer cerveses. Sort. Gràcies, Jordi. Espero que tot vagi bé. Ah, i dona-li records de la Marta. Ets molt puntual, Joan. Així m'agrada. Sí, sí, jo sempre he sigut així. Xa, quina calor dona la cosa aquesta? Però fem l'intercanvi i després, cadascú a casa, no? Clar, Joan. Ja sempre complís el que dic. Doncs, si tens els diners, els pots comptar si no et fies, però et pots fiar de mi. Igual que jo em fio de tu quan tu em dius que després de l'intercanvi cadascú aniràs a casa. Xa, calla, no ens anem per les rames. Tu dona'm els diners i jo et donaré la teua filla. Tinc més gent a la que segrestar. Doncs, així tens. Pots comptar-ho si no et fies. Ah, per cert, Marta, esta setmana no cobres. Però, papa, els 15 euros. Era la teva paga? Passa. Bueno, espero no tornar-te a veure. Igualment, amic Joan. Que siga l'última volta que deixes segrestar. No deixaré anar sola a cap lloc. Però, pare, no vaig poder fer res, portava una pistola. Per cert, tinc fam, podem anar a comprar-me algo de menjar? Ves tu sola, jo t'espero a casa. De veritat creies que podies anar-te'n com si res, després d'haver-me vist la cara? I a mi què m'expliques? Jo no et vaig dir res perquè et llevares la caputxa. Però acaba pront, va, que no vull que m'hagi la meva filla així una altra vegada. Tranquil que no ho veurà. L'hem tornat a segrestar. Una altra volta? Però si l'acaba de veure fa 2 minuts. Va, tranquil. Aquesta vegada només costarà 10 euros, per ser reincident. Justament el que porte per a tornar a casa. Ara tornarem a fer l'intercanvi. A partir d'ara, no anirà sola a cap lloc. Bueno, em vaig a pegar una volta pel carrer. Tornen 5 minuts. Molt bé, no tardes. 5 minuts tardaré. No m'escoltes? Adeu. Però seràs pesat. Tu una altra volta? Sí, però ara vinc a per tu. No sé què has de fer tu. Si no saps ni carregar una pistola, com toca. Però això com va? Va, porta, que ja t'ajudo jo. Va, pren. Mira, ja que estem, m'hi hauré de mateixar tu. Però, pare, què estàs fent? Però Marta, tu què creus? És el teu segrestador. Jo no estic dispost a pagar 3 segrests. I ara què fem? Doncs ara, matar-lo. Mònica, va a casa, que jo tinc fam. I en plena llum del dia,
Això és el que ha passat en el crim que va tenir lloc fa Marta, uns dies. vine, corre. Mira aquell a la tele. De violència. Els fets van tenir lloc al Malgrat, en una zona després d'una discussió, un home de 26 anys i de nacionalitat holandesa. Pare? Però si se te veu tot. Els serveis mèdics ja no van poder fer res per salvar la víctima que va morir poc després. Però, pare, te pillaran. Les ferides. El presumpte agressor... Tens raó, filla. Haurem de fugir. Haurem de fugir, no? Ai, fuig tu. Jo no he matat a ningú. Papa! Han atropellat! Mi s'ha mort! Ui, però quina fam que tinc.